tarda, senyores i senyors. Els saludem cordialment des de l'estadi de la Nova Creu Alta Sabadell, on la colla castellera de la ciutat vallesana, els Saballuts, s'han rebut amb dos pilars i amb les banderes dels respectius equips, les plantilles del Sabadell i del Deportivo de la Corunya. La setmana que ve és festa major a Sabadell i volen provar en la diada el 3 de 9 als Saballuts i com a crida perquè s'hi afegeixi tota la ciutat, què millor que venir a la Nova Creu Alta per fer una mica de taloners del que esperem que sigui un molt bon partit de futbol, tercera jornada de la Lliga Adelante entre el conjunt arlequinat i aquest Deportivo de la Corunya, un dels que venen de primera divisió, un dels favorits per tornar a la màxima divisió, per bé que veient els resultats que fan Saragossa, sobretot el Mallorca, i el mateix Deportivo, que en les dues primeres va començar guanyant, però va perdre a casa en la segona jornada, de moment els està costant arrencar. Però nosaltres